L'escola de dansa vertical ONER va traslladar-se a aquesta nau del Poble Nou ara fa 8 mesos. Les seves activitats requerien d'un espai amb molta altura, des d'on poder penjar les cordes i les teles. Tardé 2 anys en encontrar el local. Busqué por todo habido y por haber, pero desde el primer día ya se sabía que Poblenou tenía que ser el lugar. Es el único espacio donde, que está lleno de naves industriales, que hay vida, que hay movimiento. Es un barrio muy emergente, mucho artista. Un procés semblant van viure els propietaris del Rocòdrom d'Audits. Buscaven una nau que els permetés construir aquestes estructures plenes de preses per on pugen els escaladors. Amb l'altura del nou local al Poble Nou han pogut unir els diferents blocs amb una passarel·la. A més, per ells, la ubicació era essencial. Estem molt a prop del centre, som al primer nivell de locals grans que hi ha després de lo que és el centre de la ciutat i, clar, evidentment, hi ha molta connexió, tot el Nus de les Glòries, que és un altre dels centres neuràlgics de la ciutat, doncs, bueno, està molt ben comunicat i a aquest nivell no hi ha cap problema. I això és el Valkyria Hub Space, un centre de coworking i assessorament de professionals encarat sobretot a l'emprenedoria femenina. L'altura de la nau on estan ubicats els ha permès, a més de tenir un saló de conferències ben ampli, encabir-hi aquest cub gegant, obra de l'arquitecte del Poble Nou, Josep Cano. Esto surgió como punto diferencial del resto de espacios. Se pondrá un jardín vertical y de aquí surgirán bueno, actividades que serán el centro de atención para diferentes eventos. Y aquí bueno, pues surgió esto, ¿no? La idea de decir, bueno, montamos espacio de coworking, pero además podemos plantear actividades paralelas o cursos o networkings. Són exemples de com Poblenou s'ha convertit en un pol d'atracció d'activitat empresarial. Un barri on el coneixement i la tecnologia, ubicades en oficines del 22 arroba, es mesclen amb l'oci i l'esport dins d'aquestes naus industrials tan diàfanes.